Sala principal. La sala principal, que té l'únic balcó de l'edifici, al mig de la façana, just sobre l'entrada, era un espai de representació per a rebre els convidats més destacats. Conserva la gran porta rococó procedent del Palau Sadurní del carrer Lledó, on devia separar la sala de l'alcova en el dormitori principal. El 1864 va ser traslladada a Cornellà i adaptada al nou espai, canviant els vidres per miralls. Amb la reforma de 1900, aquesta sala va acollir alguns dels objectes més valuosos de la col·lecció familiar, com els dos tapissos flamencs de finals del segle XVI, principis del XVII, que sota el lema Fructus Belli presenten una visió crua de la guerra, contraposant el banquet del general a una ciutat incendiada. També destaquen els escriptoris d'origen napolità, que a finals del segle XVII s'havien convertit en objectes de luxe, rics en colors, materials i tècniques, com la de la pintura sobre vidre. L'escriptori més gran, amb l'escut Balloc, va ser comprat per Joaquim de Mercader abans de 1871 per 500 pessetes. Els altres dos, amb l'escut Rocafort, formaven part del lot de peces que Joaquim de Mercader havia comprat a la seva cosina,